Bon dia, Valentí. Ara t'ensenyaré com sí que es pot fer el vídeo que et vaig manar. És a dir, amb 7 cartes, un trípode i una càmera farem el vídeo que et vaig dir, 5 planos fixos i una durada de 35 segons. Comencem. Per començar, Valentí, posarem la càmera al trípode. Primer ajustarem que la càmera estigui nivellada i després agafarem i triarem el primer plano que volem fer. Començarem en un plano general. Veus, Valentí? Agafarem aquí la càmera. Jo agafo aquesta càmera que tinc aquí i farem el plano general. Veus? Aquest serà el plano. Agafarem i preparo les cartes, m'emporto les cartes i ara quan em vegis allà començaré a gravar. Jo ja començo a gravar aquí. Veus? Valentí, ja estem preparats per fer el segon plano, que serà el primer plano curt, que serà agafar les 7 cartes i començar a preparar. Ara farem el tercer plano, també serà un plano curt, de com arrenquem el castell de cartes. Ja ens apropem al final, Valentí. Ara posarem ja les altres 2 cartes i el sostre que ja ens donaran pas a l'última part del castell. Igual va perdre la paciència, el Valentí. Sí, ja m'ho va dir. Per acabar farem servir un plano general per fer el final del castell. Veus, Valentí? Aquest és l'exercici un cop acabat. Un castell amb 7 cartes de 2 pisos, com era l'exercici que t'havia manat. Ara et toca a tu.